La setmana passada fèiem referència a les eleccions que teníem comunals a Andorra i Andorra la Vella és cap on anem. Allà hi tenim el nostre corresponsal, Adrià Esteban. Bona nit. Bona nit, Francesc. Sí, com bé dius, el passat diumenge van celebrar-se les eleccions comunals aquí a Andorra. La setmana passada comentàvem que aquests comicis d'alguna manera suposaven una prova, un examen per la coalició de govern que es va, diguéssim, formar el passat mes d'abril. Ara en porta ja 8-9 mesos en funcionament i semblava, doncs, diguéssim, que s'examinava d'aquesta manera a veure com estava funcionant aquest inici de legislatura i el resultat és bastant positiu, atès que de les 7 parròquies que hi ha a Andorra n'hi haurà 5 que aconseguiran amb el color de Demòcrates per Andorra, juntament amb els seus socis de govern, que en aquest cas són Liberals d'Andorra. Parlem d'Andorra la Vella, parlem de Canillo, Ordino, la Massana i Encamp. Aquestes 5 parròquies seguiran governades per Demòcrates per Andorra. Les altres dues, Sant Julià de Lòria i Escaldes-Engordany, han caigut pels altres dos partits de l'oposició. Com era de preveure, Sant Julià de Lòria és un feu històric que té un votant molt fidel tercera via i es va imposar amb claredat. Per l'altra banda, Escaldes-Engordany va ser la parròquia més incerta perquè per tan sols 10 vots de diferència la balança va caure pel Partit Socialdemòcrata. Precisament, aquesta parròquia té una miqueta de particularitat perquè Demòcrates portava 16 anys al capdavant d'aquesta parròquia, per tant es veu desbancada, i va ser l'única parròquia en la qual Liberals d'Andorra i Demòcrates per Andorra no van anar plegats de la mà. I és una de les coses que es poden retreure, diguéssim, en clau interna per discrepàncies, és a dir, hi ha, diguéssim, moltes sensibilitats en els dos partits i es pot arribar a sumar si els vots de liberals els ajuntem als de demòcrates haurien superat els dels socialdemòcrates. Per tant, és una mena de càstig, però que en qualsevol cas suposa una victòria molt folgada a la resta de parròquies amb aquesta, diguéssim, pedra a la sabata que tindran durant els propers anys de mandat. Un altre aspecte a comentar força interessant és la participació. La participació ha caigut 4 punts per sota de les anteriors comunals i 11 respecte a les generals. Parlem que la participació s'ha situat en el 54%, però amb la particularitat en el cas d'Andorra la Vella que no s'ha superat ni la meitat, ha arribat al 48%. Per tant, estem parlant d'unes xifres molt baixes, ja tenint en compte un dels problemes que vam comentar la setmana passada, que Andorra és molt restrictiu a l'accés a l'elector, és a dir, han de passar 20 anys perquè una persona pugui obtenir la nacionalitat. Òbviament, aquí a Andorra no es permet la doble nacionalitat. Llavors, si ja parlem d'una radiografia en la qual el votant d'Andorra no pot accedir a les eleccions majoritàriament perquè hi ha unes condicions molt restrictives, el fet de que encara per sota del 50% de la gent que pot arribar a votar no ho exerceixi, òbviament la legitimitat la dona, els resultats òbviament són democràtics, però no té tant de pes, no té tanta força com podia succeir en altres anys. També és un símptoma de desafecció de la gent, aquesta alta abstenció, i sobretot també entre els joves, que hi ha un creixent sentiment d'allunyament, de desconnexió envers els polítics. En qualsevol cas, finalitza per segona vegada a la història d'Andorra 2 eleccions al mateix any, que aquest també pot ser un dels motius pels quals la gent necessiti una miqueta més espai entre eleccions i eleccions i que no ara hagi d'esperar 4 anys per tornar a haver-hi una cita amb les urnes. Doncs això és tot des d'Andorra la Vella, i el proper capítol que seguim des del pregoner ja no seran eleccions, serà qualsevol altre aspecte d'actualitat, però gràcies un cop més per la confiança i bona nit.